Ahir a les 7 de la tarda es va portar a terme un minut de silenci a la plaça Comtes d'Empúries de Bellcaire, on se situa l'Ajuntament per condemnar l'assassinat del nen de 5 anys i donar suport a la família i amics de la víctima, on es van reunir prop de 400 persones. A banda, l'Ajuntament va decretar 3 dies de dol oficial i va activar el protocol per atendre i donar suport psicològic a totes aquelles persones properes a la família que el necessitin. Recordem, aquest crim va tenir lloc entre les 5 i les 6 de la matinada del dimecres al domicili familiar. El presumpte autor dels fets és el pare, que va estar localitzat 6 hores més tard del crim, caminant a 3 quilòmetres del municipi, a Albons. Aquí se'l va trobar tacat de sang i amb una arma blanca, una navalla, que podria haver estat l'arma del crim amb què es va apunyalar tant el nen de 5 anys que ha mort com la dona, que encara està ingressada a l'Hospital Josep Trueta de Girona. El patriarcat genera violència constant contra les dones i els dos darrers dies en aquest país n'hem pogut veure la seva cara més cruel. Som aquí per expressar, en nom de tot el govern de Catalunya, el nostre escalf, el nostre suport a la família de l'Àiax, a la seva mare, que es troba en aquests moments doncs, encara greu, però també al conjunt del municipi, a tots els veïns i veïnes, perquè això no ha passat només a Bellcaire de l'Empordà. Ens ha passat a tot el país. El detingut va tornar a l'escena del crim la mateixa tarda d'aquest dimecres per participar en la reconstrucció dels fets davant dels investigadors i de la comitiva judicial, i durant la reconstrucció va reconèixer parcialment els fets. Després de la reconstrucció, els Mossos d'Esquadra se'l van tornar a endur i al carrer l'esperaven alguns veïns per cridar-li assassí. L'home està pendent de passar a disposició judicial i ara el cas està en mans de la Divisió d'Investigació Criminal. A tot això, segons ha informat el Tribunal Superior de Justícia, no consta cap procediment judicial obert en el si de la parella.